Hola, em dic Antonio Clavijo, sóc el professor de Socials, de Cultura i Valors, de l'Optativa de Ràdio, també d'algunes classes de català, de l'Institut Joanot Martorell d'Esplugues de Llobregat. És un institut que es nodreix bàsicament del barri de Can Vidalet, d'Esplugues, i també dels barris del costat d'Hospitalet. És un institut de màxima complexitat. Té aproximadament uns 470-480 alumnes entre l'ESO i el batxillerat i té un claustre d'uns 55 professors. M'agrada dir que és un claustre, amb aquest professorat, especialment sensible amb la diversitat, amb el treball amb la diversitat. És un claustre que treballa molt aquesta triangulació bàsica per treballar aquesta diversitat entre el professorat, l'alumnat i les famílies. I derivat d'aquesta intencionalitat, d'aquesta sensibilitat, encetem i tenim molts projectes, moltes línies d'acció i de treball que periòdicament doncs, anem renovant amb, justament amb aquesta idea, amb la idea de que els alumnes puguin sortir ben formats amb certificació d'anglès, de francès, que puguin tenir també doncs, projectes com el teatre en anglès, que puguin tenir projectes com el mateix projecte de la ràdio, projectes com el TEI, la tutoria entre iguals, apadrinem la Baronda, que els posa una mica en el context del seu barri, de la seva població. Tenim també el servei de la CIEI, tenim també aula d'acollida, tenim convenis signats amb l'Ajuntament, és a dir, tenim una sèrie de línies de treball justament per poder treballar de la millor manera possible amb aquesta diversitat. Aquest seria una mica el context del nostre institut. El context en el qual va néixer l'aplicació que ara mateix presento i que comento és un context d'una classe ordinària, és un context, podríem dir, completament normal. El context d'una classe de lectura o d'una classe de català en la qual els alumnes doncs, o acaben oblidant el llibre, se l'han deixat a la guixeta, l'han deixat en algun lloc que no recorden ben bé on és, i és aquest context en el qual doncs, a vegades doncs, tenen aquesta casuística. En paral·lel, per pura observació, doncs, mirem doncs, que els mòbils a l'alumnat sempre els tenen controlats, sempre saben ben bé on estan els mòbils, i si encara que el mòbil estigui apagat a la butxaca o a la motxilla, però el mòbil sempre el tenen controlat. Derivat d'això, d'aquesta observació, doncs vaig pensar, doncs anem a fer una aplicació que pugui recollir en un mateix dispositiu, en un mateix lloc, justament tota aquesta informació que, doncs, pel motiu que sigui, doncs no portaven a la classe, una lectura, alguna fitxa, algun tipus de material escolar. Justament l'aplicació neix per això, la possibilitat de fer un foment de la lectura en català i que pugui estar tota recollida en un dispositiu. Aquest seria una mica aquest primer context, el context ordinari d'una classe. És curiós que el context ordinari de la classe és el moment o el lloc on vaig pensar fer aquesta aplicació. El context en el que estic aplicant i fent-la servir, aquesta aplicació per fomentar la lectura en català, és un context actual, és el que tenim malauradament actualment, que és el context del confinament. Des de la distància doncs estem fent servir aquesta aplicació i ens està anant prou bé el funcionament de l'aplicació. És una aplicació petita, el pal de paller és el que comento, és el propi foment de la lectura en català, i és una aplicació en la qual es recullen una sèrie de contes, breus, narracions i també un petit qüestionari utilitzant l'eina del Google, de les enquestes de Google, a la qual els alumnes poden doncs, fer una petita comprensió lectora i també he afegit en aquesta aplicació uns links per poder consultar paraules al diccionari. Aquest seria, com comento, el pal de paller, el foment de la lectura en català. He aprofitat també i he implementat a la mateixa aplicació doncs, una sèrie d'enllaços. Enllaços, per exemple, al web de l'institut, perquè l'alumnat estigui cada cop més connectat amb totes les coses, amb totes les moltes coses que fem a l'institut. Un link, per exemple, amb el web de la ràdio Joanot, perquè puguin veure doncs, tot el que fan la resta dels companys. També hi ha un link amb música en català, vull dir que pugui tenir aquesta vessant, podríem dir, més lúdica, el fet d'aprendre català, de desenvolupar l'oïda
per poder sentir música en català. I també he afegit un element important, que és una agenda. És a dir, l'aplicació té una agenda amb la qual el professor doncs, té una vinculació diferent, però també molt directa, amb totes les tasques. És a dir, l'alumnat en qualsevol moment pot tenir accés amb les tasques o algun tipus d'anotació que els professors podem deixar en aquesta agenda. Això, si comento una mica, seria l'aplicació ara mateix. És una aplicació petita, és una aplicació, ja dic, va néixer en un context, s'està aplicant en un altre context, i és una aplicació que m'agrada pensar-la amb totes les seves potencialitats. És a dir, ara mateix funciona com un foment de la lectura, recollim aquests contes, però, per exemple, he pensat possibilitats d'aplicar-la, per exemple, en el context de l'acció tutorial, d'unes tutories. Tutores i tutors poden fer servir totes les informacions que periòdicament, diàriament, estem enviant als alumnes, les podem tenir totes ben recollides en una aplicació. Es poden fer servir aquest tipus d'aplicacions, per exemple, amb el crèdit de síntesi. El crèdit de síntesi és una setmana en la qual s'han de fer moltíssimes fotocòpies i estaria prou bé que destinéssim part d'aquestes fotocòpies a tenir aquests continguts recollits en l'aplicació. Per una banda, els alumnes ho tindrien sempre actualitzat al seu mòbil, al seu dispositiu, i per l'altra banda, en el cas, per exemple, del nostre institut, doncs farem un estalvi important d'aquestes fotocòpies i treballaríem una de les línies que estem treballant actualment, que és, mica en mica, la conscienciació activa ecològica per poder encaminar-nos amb una idea més plena de l'escola verda. Això seria una mica algunes aplicacions directes. Després, evidentment, n'hi ha moltíssimes per poder treballar des de tots els departaments, per poder treballar com s'ha de treballar entre els departaments i, per exemple, des de Visual i Plàstica és una eina, les possibilitats d'una aplicació que poden funcionar perfectament. També, per exemple, la possibilitat de poder fer una revista. És a dir, tot això són activitats que es poden derivar i que es poden implementar a través de l'aplicació. Alguns aspectes que he pogut doncs, superar per fer-la. El primer, aprendre aquest tipus d'aplicacions. Són molt intuïtives, és a dir, són relativament fàcils de poder fer-les. Després, el mateix fet de trobar les lectures adients, de trobar lectures que siguin lliures de drets per poder penjar-les a l'aplicació. I m'agrada pensar això, aquesta idea de que ara és una aplicació petita, és una aplicació que està funcionant molt bé. Evidentment, a través del dispositiu o de l'aplicació que he utilitzat per fer aquesta app, puc veure els alumnes que s'han descarregat de l'aplicació, puc veure també el feedback d'aquests comentaris, d'aquestes comprensions lectores, és a dir, que té un munt de possibilitats. I m'agrada, com comento, veure com funciona ara mateix, que ni està funcionant, i també m'agrada veure, ja dic, aquestes potencialitats. Per presentar una mica l'aplicació, us mostraré una sèrie de captures de pantalla. Són molt petites perquè ens podem fer una petita idea de com l'he organitzat. Això seria també una de les primeres qüestions. Aquesta seria la primera pantalla, la pantalla de portada. Llegim una estona, l'Institut Joanot Martorell. Aquesta seria l'índex on estan recollits tots els continguts que abans he comentat, perquè aquesta aplicació pot funcionar o es pot entendre així a nivell d'idea com un contenidor de continguts. Trobem el web de l'Institut, de la Ràdio Joanot, el calendari o l'agenda que comentava, els contes, que seria una mica la part principal, i aquest enllaç cap a la música. La música, una selecció de YouTube de música en català. Aquesta idea de que els alumnes puguin veure que el que tenen, aquest dispositiu mòbil, a part de funcionar per l'ús que normalment ells i elles fan, que és un ús de xarxa social i és un ús també lúdic per poder jugar, doncs que puguin tenir aquesta altra vessant, aquesta altra línia de treball, que seria la línia de treball amb l'institut i la línia de treball, doncs, en aquest cas, de foment de la lectura. Altres de les avantatges que tindria aquesta aplicació seria la possibilitat de que si els alumnes estan en el metro, estan a la sala d'espera del metge, puguin tenir a l'abast aquest tipus de continguts. En aquest cas, aquests contes, que aquests serien els contes finalment que jo he seleccionat,
o d'altres possibles continguts. És a dir, a tota hora poden tenir, de manera ideal, tots aquests tipus de continguts. Això seria una mica la idea general d'aquesta aplicació. I el treball, cada cop més intens i més, podríem dir, diversificat, de totes aquestes competències digitals, que en un primer moment podríem dir que aquestes aplicacions les podria fer el professorat, podia dissenyar-les, podia pensar quin tipus de vinculacions o intencionalitats podria tenir aquestes aplicacions, però segurament en una segona fase el propi alumnat podria dissenyar aquestes aplicacions. Mica en mica, doncs, l'alumnat podria recollir les seves feines, podria recollir les seves fitxes, les seves lectures, les seves fotografies en una aplicació i potser en aquesta segona fase podria entregar als alumnes doncs, feines a través de l'aplicació o podia fer-la servir, doncs com ara mateix pots fer servir un blog, una pàgina web o una presentació de PowerPoint. Això seria una mica aquestes idees. I deixo una mica, finalment, podríem dir com a corol·lari, com a reflexió final, això, totes les potencialitats que se'n deriven de poder treballar d'aquesta manera. És a dir, i que venen fruit, que venen derivades d'aquesta observació inicial que va generar l'inici de l'aplicació. És a dir, els mòbils sempre els tenen més o menys controlats, els mòbils sempre estan allà, és una eina, podríem dir ara mateix, indispensable, i la idea és que els fem servir. I aquesta és una de les possibilitats, ja dic, les hem de veure no només amb el que estem fent ara mateix, que ja és prou interessant, sinó amb aquestes potencialitats, amb aquestes idees derivades de poder treballar amb els telèfons mòbils i a partir dels telèfons mòbils. Bé, i això seria una mica doncs, la presentació i un petit comentari tant del meu institut, del Joan Martorell, com d'aquesta aplicació per fomentar la lectura en català. Moltes gràcies.